Ho farem ràpid perquè, per què? Perquè com si fos un DJ que estem barrejant els discos juntament amb la Conxita, el meu discurs tenia oficina oberta. Treballo dintre l'ICEC, és una unitat cofinançada per l'ICEC i la Comissió Europea, per tant em teniu a disposició. Per tant, no cal pixelar molt la informació que us puc donar aquí, sinó que tinc que llançar a l'AM i atraure la vostra atenció perquè tenim jo i el meu equip, la Natàlia i la Maria, a la vostra disposició per explicar el tast que us faig ara. Tiro l'AM, tiro la canya, piu, us atiro i us dono idees que heu de recordar. Perquè és molt important que l'audiència surti d'aquest tipus de conferències amb coses que ha entès, ha interpretat i que s'emporta com a tast. I llavors no us vull, perquè l'Europa creativa és immens, és farragós, és una crítica habitual i no vull que us emporteu la imatge, a diferència d'altres programes que poden ser millor explicats, que us ve a sobre una mole que no enteneu. Per tant, els que ho coneixeu, fantàstic. Els que ho coneixeu mitjanament i els que no coneixeu res, jo us llenço el tast. Europa Creativa és el conjunt de tres idees claus. Mèdia, que és audiovisual, que s'emporta quasi 800 milions d'euros. El programa Cultura, que s'emporta quasi 500 milions d'euros, i finalment l'instrument de garantia financera, que ara en parlarem. Per Mèdia és absolutament tots els temes audiovisuals. És un programa transversal que va des de la formació fins a l'exhibició, passant per distribució, producció, festivals, mercats, noves tecnologies i públics. Què heu de recordar d'aquest programa? Que és un top-down, és a dir, si tu no ets un distribuïdor, no et posis a distribució. Si no ets un productor, no vagis a producció. Si no tens un festival, no vagis a festivals. Per tant, tenen molt clar a qui va dirigit el programa. Porten molts anys en el mercat i tenim molt bons resultats perquè tradicionalment Catalunya ha estat ben bé un 40% dels ingressos que han arribat a Espanya en aquest període. Després, deixar-vos dir que distribució és el segon, juntament amb producció, el segon camp d'actuació. I passem a cultura. Cultura és, el concepte és bottom-up. Per què? Perquè a cultura, des que estem a Europa Creativa, han de tenir 13 línies del passat, ho han reunit amb 4, on la que us interessa és la de cooperació a projectes culturals, que és la que s'emporta més diners. Altres tres línies és a traducció a obres literàries, xarxes i plataformes. Cooperació. Per què s'emporta més diners? Perquè la condició sine qua non és aquesta paraula màgica que els companys han anat repetint al llarg del matí. Transnacionalitat. Tenir un projecte europeu vol dir no només acollir-te al principi de supranacionalitat o subsidiarietat del diner europeu cap aquí, sinó realment aportar un projecte de valor europeu que tingui no només aquesta mobilitat, transnacionalitat, diversitat cultural, totes les paraules claus que estan al decàleg de l'Europa 2020, sinó a més un impacte, que després es pugui mesurar aquest impacte i tingui un dia després. Per tant, quan dic que és bottom-up amb cultura, és que es pot presentar qualsevol projecte que obeeixi aquesta equació. Emporteu-vos aquesta idea. Sector cultural, sector operador de la cultura. No parlem de l'audiovisual, parlem de cultura. Audiovisual o per mèdia, estem parlant de cultura. Heu de presentar-li a la Comissió Europea que heu detectat una carència en el mercat, de la qual teniu indicadors i teniu dades, i de la qual aporteu la millor solució, qualitat-preu, perquè la Comissió us faci confiança a vosaltres, com a líders o com a partners, en aquest problema que plantegeu. Per tant, podeu plantejar projeccions de flamenco fusion amb poesia occitana fetes per nens minusvàlids i amb artistes que venen emigrats de Síria. Doncs sí, ho podeu plantejar. Costarà molt d'avaluar, però heu de plantejar aquesta equació, perquè hem detectat una carència en la integració dels nous artistes emigrants de Síria i perquè no s'integren bé els nens minusvàlids. Aneu fent tot el discurs, aportant indicadors, aportant dades, aportant coneixement del sector, aportant coneixement d'operadors, eleveu aquesta equació i els hi aporteu la solució. Tinc la millor solució, qualitat-preu, amb els meus socis. Per què? Perquè esteu dient amb qui ho feu, a on ho feu i amb quines eines de treball ho feu. Eines, 1, 2, 3, respon d'altra vez. Pàgines web, documentals de com se hizo, one on one, taules rodones, video library, espais, exposicions itinerants.
teatre, el que vulgueu. És a dir, són eines que podeu combinar totes o juntes per donar solució a aquest problema que la Comissió Europea no s'havia donat que tenia amb cultura i que obeeix aquests objectius estratègics que us plantejo. Per tant, heu de tenir una mica de vocabulari màgic per poder plantejar aquest storyline del que voleu fer. Després, a les 12, bueno, ara anem malament de temps, tenim aquesta espècie com de networking o de one-on-one amb algun dels que heu enviat fitxa a la Maria. En concret, hi ha com 5, 6, 7 operadors. Dos són de documental. Els de documental, quasi que me'ls quedo jo, independentment que vulguin veure en els meus companys, altres 4 companys, perquè bàsicament van per mèdia, a no ser que vulguin, evidentment, coproduir amb Occitània i Balears, cosa que és estratègic pels companys d'Occitània i Balears, per tant, per aquí els podeu veure. Però els altres m'he adonat que no expliqueu massa bé quin és el projecte que teniu al cap. Per tant, està molt bé que ens vingueu a veure perquè, com han dit els companys, us podem facilitar contactes, els reptes ja s'han explicat, maneres d'enfortir el vostre projecte. Sovint, els projectes que presenteu, expliqueu molt bé el que feu, on sou bons, què heu fet, el track record que teniu, però és molt important explicar a nivell europeu cap a on voleu anar, cap a on us dirigiu. Ara, permeteu-me que us parli de diners. I en concret, a mèdia, cada convocatòria té els seus diners, la joia de la corona és distribució, en producció també se'n donen diners, però tot això no vull ampliar-ho perquè em podíeu venir a veure a mi a l'oficina i per tant seria perdre aquests preciosos 15 minuts. En canvi, amb cultura, sí, perquè s'ha dit la integració que té amb el que estem parlant ara, que és l'Euroregió, aquesta possibilitat de que la convocatòria quan es publiqui ja de ferm, que el Joao ha explicat, finestra gran, finestra petita, tope, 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 200.000. Finestra gran, tope, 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 2 milions. Finestra petita, mínim 3 socis. Finestra gran, mínim 5 socis i el líder. Per tant, estem parlant d'envergadures diferents. Efectivament, tal com deia la Conxita, és molt recomanable aprendre durant un temps del teixit sent partner abans de llançar-se a un lideratge, perquè porta molta feina, tot i que us permeten col·locar els gastos transversals, cosa que és molt interessant perquè gastos transversals i gastos de cost estructural amb uns certs límits de coherència de projecte faciliten aquesta part percentual que parlava el Joao quan de manera poc polite t'he interromput, i és que en el pla de finançament, us poso un exemple, projecte amb 3 socis, finestra petita, què val? 100.000 euros el projecte, com que podeu demanar fins a 60%, 60 us el dona la Comissió Europea, 40 us queden per cobrir, el que es diu, paraula màgica, a tenir en compte, la financial capacity. Aquests 40.000 els heu de reunir mínimament amb 3 socis, el líder i 2 partners, fàcil, surt plus o moins a 15.000 per cap. Us ho faig fàcil, eh? D'aquests 15.000 per cap, ja us distribuireu qui posa més, no? Com a líder, com a partner, home, podeu col·locar els fons locals, els autonòmics, els nacionals, i a més, posar els gastos transversals de cost, de personal i d'estructura. Per tant, és molt interessant en començar amb projectes humils, d'aquests de 100.000, 200.000 euros a un, dos anys, amb la qual l'aposta pel soci de risc és d'uns 15.000, 20.000, i ho podeu fer amb els gastos propis. Ho veieu? Tot això ho veuríem a l'oficina. En qualsevol cas, els de projectes de cultura, la Maria i jo i la Natàlia fem la porta d'entrada i de seguida que veiem que hi ha projecte, com ho farem ara, us adrecem a qui té el barret amb assessorar projectes de cultura, i és així, que és el meu company Augusto Paramio, director de l'oficina Europa Creativa Desk Cultura a Madrid. Per nosaltres, òbviament, servei públic, fem l'enllaç i fem aquest tàndem que es diu detectar i derivar. Més coses. L'instrument de garantia financera, que és la tercera pota que va trigar a posar a implementar-se, que forma part d'aquest pack dels 1.500 milions i que ara, com deia la Conxita, s'acaba de negociar el segon pack pel període 2021-2027, ens arrossega uns 120 milions, que és el que queda, fins a arribar als 1.500, era com 700, 500, i tenim com 1.400 i escaig. L'instrument de garantia financera és un aval d'avals dedicat només a gent que treballa en el món del diner, que no s'acaba de creure qui és qui en el sector cultural, i quan el sector cultural no té res més que avalar amb la seva casa, perquè és l'únic llenguatge que entenen els bancs, i li costa d'entendre l'intangible de les IPs del sector cultural. La Comissió Europea, conscient que això era un objectiu,
els hi va trigar, van trigar molt en implementar-ho, no es va posar, es va implementar pas en el primer any, el 2014, es va fer en el 2016, posa a disposició 120 milions pels entitats financeres com a aval d'avals per garantir les operacions que ells consideren de risc en el sector cultural. Per tant, bo que us informeu, podem facilitar-vos informació, perquè és una manera de reforçar els vostres projectes, específicament els de cultura. Els de cinema ja tenen certa experiència, però evidentment els projectes de cinema són bastant més cars. Dir-vos que tot el projecte d'Europa Creativa no és més en sencer, en PAC, que una manera d'internacionalitzar les vostres empreses. Ja s'ha dit, el mercat cultural és global i una cosa que m'agradaria que entenguéssiu és que ja no depenem dels nichos. Els nichos a tot arreu d'Europa, en global, gràcies a les noves tecnologies, ja us fan un mercat. Cal trobar-los i juntar-los. I recomanar-vos que us familiaritzeu amb una cosa que us heu col·locat a la carpeta, que és el díptic sobre la plataforma de resultats. És una eina que ha implementat l'agència a petició de la Comissió Europea, on estan llistats, evidentment és transparència, tots els projectes que s'han concedit amb audiovisual i amb cultura, i allà podeu trobar qui ha fet què, a on, per quants diners i amb quins partners. Per tant, si teniu idea de fer alguna cosa i no sabeu si ja s'ha fet, per trobar els elements de diferenciació i enfortir el vostre projecte per allò que dèiem de l'equació de servir a una carència amb la millor qualitat-preu, mireu la plataforma. Sempre és bo. De les coses que es miren en un projecte de cooperació, doncs, on sempre falleu més és en la part d'impacte. Teniu molt clar d'on veniu, on esteu, què voleu fer, com ho voleu fer, però ja no teniu tan clar què quedarà d'aquell projecte el dia següent quan no tingueu l'ajut europeu, let's say euroregional o el que sigui. Per tant, expliqueu una mica la manera, què quedarà i quins indicadors tindreu per mesurar-ho. I res més.